Bona tarda, primer. Bueno, des de dins era un partit molt important per nosaltres, perquè venim d'una dinàmica complicada, una mica injusta també pel nivell de joc que estàvem fent els últims partits, i era molt important els tres punts, els primers tres punts a la Sínia, que fa un parell de setmanes ens van escapar, i l'afrontàvem amb moltes ganes. La setmana passada ja vam tenir un partit molt dur i tampoc ens el vam poder endur, i avui doncs, ha sortit tot de cara, molt encertats i molt contents, la veritat. Sí, i tant. Vam parlar que abans que arribés el Nadal havíem de fer tots els punts possibles, agafar confiança, guanyar els partits, i aquest era el primer pas, i estic convençut que l'equip va cap a dalt pel nivell de joc i per com està el vestuari.